Hola, benvinguts, benvingudes a tots els que us heu connectat per assistir a la xerrada sobre concurs de trasllats. El Joaquín, la Bea, l'Alfred i jo mateixa, el Carmen Alonso, us donem la benvinguda. Comptem també en aquesta xerrada amb el nostre assessor jurídic, Eduardo Navarro, pels dubtes que al final de la xerrada hi pugueu tenir. En principi, aquest és l'índex dels temes que tractarem a la xerrada. Podeu donar una ullada i, sense més dilació, passem a parlar de tots aquests punts, però abans vull fer un petit incís. El proper 1 de març farem el dia del docent, és un dissabte, i en aquesta efemèride invitem a tots els afiliats, afiliades que van aprovar les oposicions, doncs els convidem a un dinar. I ens donarem un petit detall en commemoració a la gran gesta que heu aconseguit. Ja us connectarem amb vosaltres per concretar, però que tingueu en compte que això és un detall que el sindicat té en tots vosaltres. Continuem. Normativa. Us hem posat les dues resolucions del concurs de trasllats, una que és la convocatòria per al cos de secundària i l'altra per al cos de mestres. El calendari. Com sabeu, ahir es va iniciar el termini de presentació de sol·licituds que acabarà el 26 de novembre. Tot aquest procés, aquí teniu les dates, acabarà el mes de maig amb la destinació o no de la plaça que heu demanat. Tingueu en compte que el destí que us donen és irrenunciable. Primer sortir de la provisional, heu de comprovar que tot està bé. Si us han adjudicat una plaça, doncs els que heu participat de forma forçosa no podeu fer res. Pot ser que aquesta plaça al final es mogui a la definitiva, però tampoc podeu fer res. I les úniques persones que poden fer alguna cosa són les persones que participen voluntàriament. I en el període de reclamacions de 10 dies hàbils, que ja per qualsevol cosa que no hagi sortit bé poder arreglar-la, les persones que participen voluntàriament poden desistir de la seva participació en el concurs si veuen que la plaça que ha estat assignada a la resolució provisional no els agrada. Espero que hagi quedat clar. Jo, com a funcionari de carrera en plaça definitiva, participo voluntàriament. Tinc una plaça ara mateix a Sant Boi i he demanat una a Viladecans, però resulta que pel que sigui, aquesta plaça ara no m'agrada perquè he parlat amb l'equip directiu i tal, i no em convenç. I m'han adjudicat aquesta. Doncs, bueno, jo desisteixo de la meva participació i continuo a la meva plaça a Sant Boi. Però els que participeu de forma obligatòria, el destí és renunciable. Per això, important que demaneu només a aquells llocs on realment voleu anar. Les places adjudicades són per prendre possessió el dia 1 de setembre de 2025. Com diu aquí, a menys que podeu participar també a les adjudicacions d'estiu, si voleu demanar comissió de serveis, i en principi fins ara també es podia obtenir una plaça per proposta de la direcció, però ja veurem com quedarà això en la propera convocatòria d'adjudicacions. Les places que s'oferten al concurs de trasllat són llocs ordinaris, les places estructurals. Si un sol·licita, vol anar a un centre de màxima complexitat, a una escola d'educació especial o a llocs itinerants, aquestes places s'han de demanar a l'aplicatiu, a la sol·licitud, s'han de posar amb el codi i el nom del centre. Això és especialment important quan un demana, per exemple, municipis. Si jo demano municipis i poso Sant Boi, és que Sant Boi és el meu poble d'adopció,
Si jo poso Sant Boi, només m'entraran en el municipi als centres, entre cometes, normals. Si hi ha algun centre de màxima complexitat, alguna escola especial o itinerant en el municipi de Sant Boi, no m'adjudicaran cap d'aquests si jo no poso municipi Sant Boi i a continuació centre de màxima complexitat tal, escola especial tal, itinerant tal. Aquests sempre s'han de demanar expressament. En cas contrari, no m'adjudicaran cap centre d'aquestes característiques. Participació, molt important. La participació pot ser voluntària, la gent que ja té una plaça definitiva i vol canviar, o bé forçosa. Qui són els que han de participar forçosament? Els funcionaris que encara no tenen la definitiva, el destí provisional, els que diem PP, propietari provisional, i els funcionaris en pràctiques. Tots els que vau aprovar les oposicions el 2023 i el 2024 esteu obligats a participar en aquest concurs de trasllats. Tingueu en compte, a més, que vosaltres participeu sense puntuació. El vostre ordre de participació ve donat per l'any de la posició i per l'ordre obtingut dintre d'aquesta. Malgrat que la normativa estatal deixa ben clar que les persones que no participin estan obligats a fer-ho sense assignar d'ofici, la normativa catalana, la nostra convocatòria, el departament ha dit que no assignarà d'ofici a ningú. Malgrat això, és important participar i intentar obtenir una plaça. Ja anirem mirant com es pot fer i quantes heu de demanar. Fases de concurs. Les fases de concurs són 3. La primera, hem posat un 1, és dret preferent a centre i també està el dret preferent a localitat o zona. Creiem que entre els assistents no hi ha cap que estigui en aquesta situació i, per tant, no insistirem més. Aquest dret és per les persones que han perdut la plaça perquè ha estat suprimida, la gent que estava en excedència i vol reingressar, els que estaven a l'estranger i volen tornar, etc. La majoria participeu per concurs de trasllats. I això és el que haureu de marcar a la sol·licitud. El dret de concurrència. També pensem que no hi ha cap persona que pugui fer aquest dret que els faci falta. Això normalment el fan servir els matrimonis, les parelles, o fins i tot 4 persones màxim que volen anar tots junts a una demarcació concreta. Per exemple, els companys de València que estan treballant aquí, la parella, el matrimoni, el que sigui, i volen tots dos tenir un destí a la Comunitat Valenciana. Participen amb el dret de concurrència. Han marcat aquesta fase i aleshores això implica que se'ls ha de donar destí a València a tots dos. En el cas que això no passi, se desestima la sol·licitud de totes dues persones. D'acord? Bé, parlem ara de la sol·licitud. Quantes sol·licituds? Una única sol·licitud. Tant si em presento per diferents especialitats com si vull concursar a una altra administració. Només puc fer 2 sol·licituds si em presento per més d'un cos. I això només en cas de funcionaris de carrera. Si em presento a una altra administració, es concursa des de Catalunya. Heu d'omplir la sol·licitud aquí i consultar la resolució de la comunitat on voleu anar. Però això només poden fer-ho les persones que ja tenen plaça definitiva, els funcionaris de carrera amb plaça definitiva. Tots aquells que no teniu plaça definitiva, que esteu en expectativa de destí, i els funcionaris en pràctiques, heu de concursar obligatòriament a Catalunya,
perquè és aquí on heu d'aconseguir el primer destí definitiu. Una vegada aconseguit, en el proper concurs, ja podeu optar a qualsevol altra comunitat de l'Estat. Com accedeixo a la sol·licitud? Doncs, la sol·licitud s'omple telemàticament, entreu amb el usuari o contrasenya i aquí teniu l'enllaç on podeu accedir a la sol·licitud del concurs. Sol·licitud telemàtica. Veureu, això és un petit esquema, després és molt més fàcil quan entrem directament a l'aplicatiu. En qualsevol petició heu de posar dos codis. Petició, codi del centre o del municipi. Podeu anar alternant. Nosaltres recomanem que poseu centres, amb nom i cognom. I al costat, el codi de l'especialitat que vulgueu. Si teniu més d'una, si ho deixeu en blanc, serà l'especialitat en l'ordre que heu marcat en la pantalla anterior. I si no, a veure, jo vull anar al centre X, però només per la primera especialitat. Poso aquest nom i aquesta especialitat. Que em dona igual l'especialitat, ho deixo en blanc. Que vull anar a aquest centre per l'especialitat B, doncs poso l'especialitat B. Això al vostre gust. Un màxim de 300 peticions, un mínim d'una, perquè si no poseu cap petició, sereu exclosos del concurs, i màxim 300 peticions. No cal omplir les 300. Mínim una, màxim 300. I poseu només allò que vulgueu. Penseu que esteu concursant per obtenir una definitiva, que serà, com a mínim, calculem, per 6-8 anys, perquè ara ja estan totes, cada vegada n'hi haurà menys places, la gent ja estarà més aposentada, no com aquests anys que ha hagut bastant moviment. I en dret preferent, això, si un no ho fa bé, perdrà el dret, però ja hem dit que d'aquest dret parlarem poc perquè no és del trobem cap cas. La presentació de mails també és telemàtica i hi ha gent que ha de presentar mèrits i gent que no presenta mèrits. Ja hem explicat que els funcionaris en pràctiques no presenten mèrits, participen en 0 punts, només amb l'any de l'oposició i l'ordre que vam obtenir en aquesta. Els funcionaris que van participar en el concurs de trasllats anterior i que no hagin aportat perquè no tenen cap mèrit més, doncs no fa falta que presentin cap mèrit, només posar que estan d'acord i ja està. Qui ha de presentar mèrits? Tots aquells que vulguin afegir nous mèrits o que no estiguin d'acord amb la baremació que s'ha fet al departament. Mireu, l'aprovació de mèrits. Els mèrits s'han d'escanejar i pujar-los a la plataforma en PDF, JPG o PNG. No han de superar els 10 megas, no cal compulsar-los i, especialment, molt important, tots els mèrits i requisits han d'estar finalitzats al final de l'entrega de les sol·licituds, o sigui, el 26 de novembre. Això vol dir que si jo ara mateix estic fent un curs que acaba el 23 de novembre, aquest curs el puc posar i el puc al·legar. Probablement no podré posar el certificat perquè encara no estarà emès, però quan sigui el moment de reclamar, jo podré pujar el certificat d'aquest curs que vaig acabar el 23 de novembre. D'acord? Més cosetes. Aquestes cosetes que considerem que són prou importants. Perquè preguntes que ens heu fet. És que jo vull demanar un centre d'adults. No, ni centres d'adults ni serveis educatius no es poden demanar perquè no entren en la convocatòria. Aquestes places van per un altre lloc. Els mestres. Jo és que vull demanar un institut per donar primer i segon de l'ESO. No, els mestres no podeu demanar instituts. Només poden demanar estar en institut aquelles persones que ja tenen plaça definitiva en un institut. Jo soc mestre en plaça definitiva a un institut. Aleshores, puc concursar per canviar de destí. O bé, m'ha estat suprimida la plaça que jo estava ocupant com a mestre en l'institut i aleshores puc participar i demanar un altre institut.
En aquestes peticions que fem, com hem dit abans, demanem centres o municipis. No podem demanar ni zones ni comarques, allò que estem acostumats a les adjudicacions. Malauradament, les vacants no es coneixen prèviament, així que tothom concursa a cegues. Per això és important posar tot allò que volem, independentment de si m'han dit, he sentit, es parla de que si hi ha vacant o no, perquè també es pot produir una vacant per resultes. La vacant de resultes és una altra persona que vol concursar en plaça definitiva en el centre X. Si li donen plaça, genera una vacant en aquest centre que fins ara estava ocupat. Això són de resultes. Per això, la consigna és demaneu tots aquells centres on us agradaria tenir la definitiva, independentment de si en aquests moments està ocupada o no. Estic fent la sol·licitud i sense voler l'he donat al botó d'enviar i què faig? Doncs, la podeu eliminar, no passa res, i fer una de nova. Això significa començar des del principi. M'he equivocat, doncs el mateix, la podeu anul·lar i començar des del principi. Important, si malgrat participar en aquest concurs no obteniu una vacant definitiva, recordeu que esteu obligats a participar en les adjudicacions provisionals, les que surten el mes de maig. Si obteniu una plaça definitiva, si teniu la sort de que us adjudiquen una, també podreu participar en les adjudicacions demanant una comissió de serveis a aquell centre on us voldríeu estar provisionalment. I, previsiblement, també us podria reclamar a la direcció. Però això no ho podem confirmar ara. Com a criteri general, això us hem posat aquests 3 puntets, adherits. La normativa diu, com a criteri general, els processos d'adjudicació de destinacions provisionals, les sol·licituds de comissió de serveis són desestimades quan la persona ha obtingut una destinació definitiva en el concurs, atès que aquesta destinació és una de les peticions sol·licitades. Això ho diu la normativa, però sabem l'experiència que no es compleixen. Aquí també estem acostumats a dir una cosa i després fer una altra. Vosaltres demaneu, sempre demaneu, que ja el que sigui ja us diran que no. Que teniu una plaça definitiva i voleu demanar la comissió de serveis, vosaltres la demaneu. Que us diuen que no, total, no ja el teniu. Continuem. Empats. Això és quan teniu la mateixa puntuació per optar a una plaça, doncs apliquen aquests criteris. Major puntuació per apartats, si continua l'empat, major puntuació en els subapartats, i si malgrat tot continua, doncs tenim l'any i la nota d'oposició per a desempatar. Aquí us hem posat el barem del concurs de trasllats, perquè us van enviar un, però hi havia alguna pitarrada en algun lloc. Aquí el teniu de nou. Important, a la pantalla anterior, novetats. En l'apartat 3.3, ahí posarem els títols que tenim de llengües estrangeres de les EOI, només EOI. En anteriors concursos, si jo tenia el B2 o el C1 de Cambridge, no em puntuava. Ara veurem que puntua en un altre apartat. Aquí tenim valoració de càrrecs directius, formació i perfeccionament, i fixeu-vos, aquí en el 5.5 és on posaré el certificat de la llengua estrangera que no sigui de l'EOI. I també, com a novetat, els certificats d'acreditació de la competència digital que pugueu al·legar. Important, també, si en un curs determinat heu tingut més de 2 càrrecs,
només us puntuarà un, el que sigui més avantatjós per vosaltres. D'acord? I anem ja a la sol·licitud. Això és un exercici pràctic, quan ja entro a la sol·licitud i començo a omplir-la. El primer que me surt és aquesta pantalla i aquí hauré de seleccionar, ja ve marcat. Fixeu-vos, aquesta és la meva, doncs ja me surt cos 511 catedràtics. Si soc professor de secundària, me sortirà cos 590 professors d'ensenyament secundari. Si soc mestre, doncs me sortirà el 596, la primera, cos de mestres. Surt per defecte, ja veureu que té un color diferent i ja heu de clicar aquí i seleccionar i avançar a la següent pantalla. Aquí són les dades personals, reviseu que està tot correcte, el vostre nom, cognoms, al telèfon poseu un fix i un mòbil, l'adreça electrònica que l'heu de posar perquè en principi no ve. L'acreditació de llengua catalana també us ve marcada per defecte, o sigui que en aquesta pantalla només heu d'omplir els buits que no estiguin. La següent. Això també ve donat per defecte. No heu d'omplir res aquí. Només heu de mirar que el còmput d'anys, per exemple, sigui correcte amb el que teniu a l'atri. Si no esteu d'acord, jo tinc 10 anys i m'han posat 8. Doncs marques conformitat, dius no, fas l'al·legació i puges, no et dona opció aquí de pujar el document. En principi, quan marquis no, dirà al·legació i document justificatiu l'hauràs de pujar. I així en cada apartat. Heu d'anar comprovant que el que us dona aquesta aplicació coincideix amb el que teniu a l'atri. En cas que no coincideixi, poseu conformitat no i feu l'al·legació pertinent pujant al document justificatiu. El mateix, estem en el mateix aquí, continuem. Càrrecs directius, altres funcions. Dues cosetes que es van donar compte ahir. Les matemàtiques no enganyen. Després del 1, ve el 2, ve el 3 i el 4. Aquí a vegades els números canvien, i diu, és que a mi no m'apareix el 4.3. Passeu de pantalla i us sortirà. O sigui, és probable que surti el punt 5, per exemple, i surt el 5.3 i el 5.4. I dius, escolta'm, i el 5.1 i 5.2 no hi és? Passes de pantalla i t'apareix una altra vegada tot el punt 5. D'acord? Important també. És que a mi en l'apartat de formació i perfeccionament no em surt res. Mireu que posa confirmeu mèrits. Entreu en aquesta pestanyeta, confirmeu mèrits i comproveu que tots els mèrits que estan allà són tots els que teniu. En aquest cas, confirmeu els mèrits i, si de cas, afegiu els mèrits que facin falta en la corresponent documentació. Bé, ja hem pujat tot el que havíem de pujar, hem comprovat que tot estigui correcte i continuem. El mateix, sol·licitud. Veieu que ja surt per defecte concurs de trasllats. El dret preferent no surt. I aquí el dret de concurrència podeu marcar sí o no. En principi hauria de ser no. A no ser que vulgueu marxar amb la vostra família on sigui. Aquí l'important és que marqueu concurs de trasllats. Aquesta és la pantalla de les especialitats. Jo, que soc de llatí, ja me surt automàticament l'especialitat per la qual vaig a concursar, que és cultura clàssica. Si alguna persona té més, aniran sortint, clicant especialitat 2. Tu clicaràs allà a la fletxeta i te sortirà. Que no surt és que no tens reconeguda cap més. En principi, tothom hauria de ser
l'especialitat. Alguna persona pot tenir una altra per adquisició de nova especialitat, etc. I aleshores és anar baixant. Especialitat 2, anar clicant i després tens aquí també al costat per posar l'ordre. Però bueno, pensem que aquí no hi ha més complicacions. Tipus de centre. Primer hem de marcar, les persones que, funcionaris de pràctiques, funcionaris que no tenen definitiva, han de posar Catalunya, només Catalunya. Les persones que vulguin, participin voluntàriament, poden concursar a Catalunya o a qualsevol altra comunitat. I aleshores hauran d'anar alternant. Si jo demano centres de Catalunya, posaré Catalunya, i si demano centres d'una altra comunitat, posaré fora de Catalunya. El codi de centres, si són centres de Catalunya, me sortiran a l'aplicatiu, només els hauré de cercar i me sortiran tot, el nom i el codi. Si vaig a una altra comunitat, no me sortirà ni el nom ni el codi. Hauré de buscar-los i teclejar-los, buscant-los a la convocatòria de la comunitat en qüestió. Aquí teniu codi de centre, podeu buscar descripció del municipi. Si jo descripció del municipi poso Sant Boi i poso cercar, automàticament me sortiran tots els centres de Sant Boi i jo els escolleixo. Excepte els centres de màxima complexitat. Recordeu que aquests els heu de demanar expressament. Podeu buscar-los a l'annex, crec que era el 3. A l'annex 3 estan els codis dels centres. Annex 3 de la convocatòria de secundària. Ara no me'n recordo de la de mestres. Aneu a la convocatòria i allà al final, en un dels annexos, estan els codis de tots els centres de Catalunya. Bé, us hem posat dues pantalles. La primera és, jo demano un centre de Barcelona, poso centre, le dono a la pestanyeta i ja clico i me surt aquí el centre que jo he demanat en primer lloc. Si demano fora de Catalunya, el mateix, me surt centre i fixeu-vos, me surt un número que correspon al codi del centre on jo vull anar. Hauré de posar l'especialitat i, important, hauré de consultar en la convocatòria de la comunitat on vulgui anar que s'ha de posar en la casella vernacle, bilingüe i itinerant. Això és molt important quan anem fora de Catalunya, si és que anem a una comunitat on hi ha el requisit de vernacle, com pot ser les Illes, pot ser la Comunitat Valenciana, pot ser el País Basc o pot ser Galícia. Aquí ens demanaran el vernacle. A la sol·licitud de Catalunya, a la primera pantalla, on posa Centre Institut Virgínia Olimpiada, només l'especialitat en vernacle, bilingüe i itinerant, has de deixar-lo, ja no dona l'opció. Per això dic que l'aplicatiu és bastant senzillet en aquest cas. Una vegada hagueu omplert tots els centres que vulgueu demanar, us surt aquesta pantalla, diu, reviseu les dades introduïdes, envieu la sol·licitud telemàtica amb el botó envia, que està a baix a l'esquerra. Imprimiu els documents, important, imprimiu els documents de còpia de sol·licitud. Penso que surten 3 PDFs, els imprimiu tots. I també el resguard de conforme heu presentat, que genera, el de l'enviament, enviado el dia tal a tal hora. Perquè això s'ha comprovat conforme l'heu enviat i s'ha enviat correctament. I si us surt algun motiu d'exclusió o avís, consulteu aquest motiu amb el vostre servei territorial. Bé, per finalitzar, aquí teniu un mapa escolar, que dona una ullada per saber on estan els centres, teniu una mica d'informació, i el directori de centres educatius, per si voleu tafanejar alguna cosa més. Molt bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Us desitgem molta sort en aquest concurs. I ara obrirem els micròfons i podeu fer les vostres consultes com a afiliats. Intentarem respondre a tothom. L'Eduard ens ajudarà
en aquestes consultes que pugueu fer i si, malgrat tot, encara us queda alguna cosa que no hem pogut contestar, el que sigui, sabeu que teniu els canals habituals dels afiliats, el WhatsApp, el correu i el telèfon, que estan sempre a la vostra disposició. Doncs bé, fins aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem aviat.